Nou accident mortal a la carretera C-37 que uneix Valls i Alcover a l'alçada de la capital de l'Alt Camp. Una dona ha resultat morta i l'home que conduïa ha resultat ferit crític després d'un xoc frontal entre la furgoneta de petites dimensions amb què circulaven en direcció a Valls i un camió que ho feia en sentit contrari. L'accident s'ha produït quan faltaven 20 minuts per les 4 de la tarda i fins al lloc dels fets s'han traslladat 5 dotacions dels bombers i 3 unitats del servei d'emergències mèdiques que han traslladat la persona ferida a l'Hospital Joan XXIII. El conductor del camió, en canvi, ha resultat il·lès. És el segon accident mortal en 3 setmanes en la mateixa via, ja que el passat 24 d'octubre un matrimoni d'Alcover va perdre la vida quan un camió va volcar sobre el cotxe en què viatjaven.